projecte que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta, viure que és una sort. Benvinguts a País en Ruta, un programa que setmana a setmana intentarem desgranar fil per ran de poblacions molt i molt xules aquí a les comarques de Girona. Descobrirem els monuments, els personatges, la història, rutes, secrets. I la gastronomia, que també és important al nostre país, molt important. Que no falti sempre de la mà també de Girona, excel·lent. Avui ens trobem a Sant Joan de les Abadeses, a la comarca del Ripollès, on el tema de la gastronomia, deixa'm dir-te que la coca abadesa no hi pot faltar de Can Salvat. Coca abadesa, jo ja me l'espero, Albert. No, i la cervesa minera. I a més, el licor negre del nostre país, que no hi pot faltar tampoc, que és la nostra ratafia. Però, Albert, també anirem a veure què passa culturalment a Sant Joan de les Abadeses. Les propostes culturals les trobarem al Palau de l'Abadia i els secrets que amaguen les pedres del monestir també els descobrirem en aquest programa. Que em sembla que n'amaguen moltes, eh? I a més a nivell d'oci, perquè a oci tenim tantes possibilitats de fer coses. I allotjament. I vies verdes, moltes coses. Música? Sí, important també. Doncs avui, de la mà de Charango, ja que estrenen disc, descobrirem quina és la proposta musical que ens acosta Charango i també ens faran 5 cèntims del Festival Clownia. Doncs sí, País en Ruta obre les maletes aquí, a Sant Joan de les Abadeses, a la comarca del Ripollès. Comencem? Benvinguts a País en Ruta, un programa que comença avui obrint les maletes a Sant Joan de les Abadeses, a la comarca del Ripollès, i on intentarem arribar a tots vostès que ens veuen arreu de les comarques de Girona, Tarragona, Lleida i Barcelona, i a través de diferents mitjans, els més potents que tenim en aquest país, i és a través de la televisió i a través de la ràdio, donant la proximitat, la intimitat i la part de conèixer més tot aquest territori amb una companya. Olga, benvinguda. Moltes gràcies, Albert. Avui ens trobem en un marc incomparable, concretament al cor de Sant Joan de les Abadeses, que és el propi monestir, dins el claustre, i on aquest claustre amaga grans secrets darrere. Va ser construït el 887 per Guifré el Pelós, no és així, Olga? Sí, Albert. Sant Joan de les Abadeses és un municipi del Baix Ripollès situat entre Camprodon i Ripoll. Aquí hi trobem una vall verda que combina pastures i boscos de pins, roures i faigs. Al bell mig de la vall hi trobem la vila de Sant Joan de les Abadeses, amb gairebé 3.500 habitants, manté l'essència d'un municipi tradicional del Prepirineu, on la tranquil·litat i serenor predominen en el ritme diari de la vila i dels seus habitants. A diferència d'altres poblacions pròximes que han vist incrementat el sector serveis de forma dràstica en les últimes dècades, Sant Joan de les Abadeses ha incorporat el turisme de mica en mica. El tarannà dels santjoanins i santjoanines ha permès una integració amb la proporció justa i mantenint l'essència i autenticitat que aprecien els vilatans. La gran riquesa cultural, arquitectònica, paisatgística i social de la vila la converteixen en un indret únic amb 1000 racons per descobrir. El monestir de Sant Joan de les Abadeses és l'element arquitectònic més important, al voltant del qual va anar creixent la vila. Aquest fou fundat l'any 887 per Guifré el Pelós, qui va posar la seva filla Emma al capdavant de la comunitat benedictina. 5 abadesses es van anar succeint com a dirigents de la comunitat religiosa durant més d'un segle, fins que el 1017, ara fa 1000 anys, van ser expulsades per una butlla papal acusades de desordres i de dur una vida disbauxada. Monjos augustinians i benedictins les van succeir i van treballar per mantenir i augmentar el prestigi del monestir al llarg dels anys. La importància del seu arxiu i la troballa del cançoner trobadoresc ens donen fe de la important vida cultural que tenia el monestir. Al costat del monestir hi trobem el Palau de l'Abadia, antiga residència dels abats i centre cultural de la vila.
edifici de bellesa extrema on l'art de segles passats es barreja i s'integra amb obres contemporànies. La situació de Sant Joan de les Abadesses, a peu dels Pirineus, fan del municipi un destí de neu o d'esports d'aventura. A l'estiu, el verd dels prats, l'ambient fresc i els nombrosos salts d'aigua i gorgs presents a la zona converteixen el municipi en un destí ideal per qualsevol època de l'any. Al seu pas per Sant Joan, la ruta del ferro i el carbó de Vies Verdes fa parada a l'alberg que li dóna nom. Aquesta ruta ens deixa indrets tan idíl·lics com el gorg de la Mala Tosca, que la converteixen en una de les vies en bicicleta més atractives. Donem la benvinguda a l'alcalde de Sant Joan de les Abadesses, Ramon Roquer. Ramon, gràcies per obrir-nos les portes a casa vostra. No, només faltaria a vosaltres per ser avui aquí. Estem encantats perquè crec que ens espera un programa per descobrir molts llocs, molts punts importants que potser molta gent els hi passa per alt o potser no tenen aquell coneixement que caldria. No sé per on començar. Primer de tot, jo diria que ets un enamorat de la vila, en tot cas, i que portes mitja vida dedicat des de l'Ajuntament durant un cop de mà a l'impuls d'aquesta població, no? Home, mitja vida no, però sí que ara ja 10 anys ja comencen a ser uns anys, no? La veritat és que tinc la sort de viure en un poble mil·lenari, carregat d'història, amb un ric patrimoni arquitectònic, artístic, cultural, amb un patrimoni natural com pocs. Per tant, escolta, molt per ensenyar és el que tenim en aquest poble i, per tant, espero que avui també vosaltres pugueu ajudar-nos a difondre i donar a conèixer aquest magnífic poble. I tant que sí, impulsar el municipi a nivell cultural i turístic suposo que és la columna vertebral de qualsevol poble que es vulgui donar a conèixer al territori, no? No, la veritat és que aquests últims anys hem fet un esforç molt important per rehabilitar immobles molt importants com el Palau de l'Abadia, però bé, de fet tenim elements com aquí mateix, no? Aquest claustre, aquest monestir, elements com el Pont Vell, la plaça Major, la muralla, elements d'un alt valor cultural i arquitectònic i, per tant, penso que és tota la magnitud, no? de tots aquests vestigis històrics els que fan que el nostre poble sigui un poble per ensenyar, un poble per ser conegut, un poble per visitar, i de fet en això és en el que venim dedicant els últims anys. I he de dir que també venim treballant perquè hi hagi una oferta de visites guiades, per exemple els dissabtes a la tarda, o un producte ben estructurat per la gent que ens visita. Bé, i com heu pogut o podreu donar a conèixer amb un centre d'interpretació del mite del Conte Arnau per conèixer una mica més les llegendes que envolten el nostre municipi i bé, i moltes altres coses. No ens expliquis perquè, escolta, si et sembla, comencem el tour. Comencem, senyores i senyors, des de casa vostra, que ens esteu bé veient per les diferents televisions locals de la vostra comarca, o en aquest cas ens esteu seguint a través de la màgia de la ràdio i de la radiodifusió. En aquest cas comencem aquest tour. No sé en quin punt d'aquesta població es troba la nostra companya Olga. Olga, on ets? Doncs sí, Albert, som aquí al costat vostre. Ens trobem a dins del Palau de l'Abadia, centre cultural de la vila, que acull el Centre d'Interpretació del Mite del Comte Arnau, l'espai L'Art l'Abadia i també l'espai Ramon Oliveres. Montserrat Tallant, regidora de Cultura, quins són els secrets que amaga el Palau de l'Abadia? El Palau de l'Abadia n'amaga moltíssims de secrets. De fet, és el que ha vist passar la història de tot el nostre poble. Si parlem des d'uns inicis, doncs aquí de fet era la residència dels abats. I una prova de que era el lloc més preuat de la nostra vila és que quan venien els reis de la corona d'Aragó, en Jaume I o en Pere el Gran, s'allotjaven en aquest lloc. Però bé, si ja ens apropem més cap aquí, sí que és veritat que un dels abats que s'estimava moltíssim aquesta abadia va ser l'abat Arnau de Vilalba, que va construir, tal com veieu en aquests moments, aquest magnífic claustre. Un claustre que evidentment el va construir i va deixar la seva petjada, que era el seu escut. Si parlem de ja més cap a l'època contemporània, de secrets n'hi ha uns que interessen a tothom, que és que en Joan Maragall, escriptor i poeta molt conegut per tothom, doncs la nostra vila la triava per venir a estiuejar. I és en aquest racó del Palau de l'Abadia que ell va escriure un article parlant d'aquestes arcades i també parlant de les visites que feia nocturnes el comte Arnau a una de les abadesses de Sant Joan. És veritat que, com tots vostès saben, Joan Maragall va escriure el famós poema del comte Arnau, de la vaca cega, i un dels llocs que es va inspirar és en la nostra vila. Per tant, n'estem més que orgullosos. Si repassem la vida del Palau ha tingut alts i baixos, com tot en aquest món. En un moment determinat, ha estat escola de nens, ha estat ajuntament i ha estat una cosa molt curiosa. Vingui i m'acompanya que ho veurà. Veu aquella porta d'allà? En un moment determinat va estar també presó. Doncs aquí tenim la porta, però més que una porta sembla un tàpies.
I tant, la desavantatge és que no és un Tàpies, però sí que és veritat que nosaltres li tenim una estima especial amb aquesta porta, però val a dir que aquesta porta comparteix espai amb artistes molt importants, perquè nosaltres hem convertit aquest claustre de l'Espai L'abadia en un lloc en què es fan exposicions permanents. Llavors tenim el goig de que artistes, tant pintors com escultors com fotògrafs, que tenen un cert prestigi, un cert renom i tenen un currículum, doncs vulguin exposar en aquest espai. La veritat és que s'està convertint en un referent i l'objectiu de la vila de Sant Joan de les Abadesses és que encara ho fos més. Actualment, en aquest moment, doncs veieu que disposem de l'exposició d'en Camí. Ens trobem a l'espai Ramon Oliveres, l'espai del lutier que va cedir les seves peces, les peces originals del seu taller. Les podem veure aquí a Montserrat? I tant, aquest és un espai que fa dues coses. Per una part fa un repàs del recorregut d'aquest lutier i per altra, doncs, com que ell, com molt bé vostè ha dit, va cedir les seves peces del seu taller, doncs hi ha la part més didàctica que és com es construeix un violí. De fet, aquest espai Oliveres està molt enfocat a que es conegui molt bé quines peces claus té un violí, com té que ser la seva fusta, com té que ser el seu tractament, i d'aquí ve que estigui gestionat d'una manera que la peça més important que tenim d'aquest espai sigui l'ànima, perquè ens diuen que si l'ànima d'un violí sona bé, aquest violí tindrà molta vida i a més sonarà molt bé. Som al Centre d'Interpretació de la Llegenda o del Mite del Comte Arnau, un espai per venir, recrear-vos-hi, quedar-vos-hi estona. Montserrat, molt breument, a veure si ens pots explicar el que veiem, però em sembla que s'hi ha de venir sí o sí. Exactament, s'hi ha de venir sí o sí, perquè conèixer aquesta llegenda d'aquest mite és molt difícil. Però sí que és veritat que aquest espai ens permet endinsar-nos en el coneixement d'aquesta figura d'una manera fàcil. Comença per la cançó, que de fet és l'origen del Comte Arnau. A partir de la cançó doncs, evolucionem cap a la llegenda. Depèn de quin lloc parlem de la llegenda, doncs l'associem a les soldades mal pagades o l'associem a la relació del Comte Arnau amb l'abadessa i a partir d'aquí ho convertim en un mite. Escriptors de la literatura catalana molt importants, des de Pitarra, Segarra, Joan Maragall, Agustí Bartra, Brossa... Exacte, doncs el que han fet és fer créixer aquest mite, i és veritat que cada un l'ha emplaçat en el seu territori, en el seu moment, i nosaltres el que fem també és doncs, donar-lo a conèixer. Jo crec que la màgia d'aquest mite, doncs, un dels llocs especials per venir-la a veure doncs, és aquí. Tota la informació la trobaran en anglès, francès, castellà i català. I el castellà és un idioma que connecta Sant Joan de les Abadesses amb Mèxic. I això per què, Montserrat? I tant, i de manera molt important, perquè resulta que per aquelles casualitats de la vida, doncs, Jaume Nonó, el compositor que va fer l'himne de Mèxic, doncs va néixer Sant Joan de les Abadesses. I llavors, com vostè sap, a Mèxic el seu himne, cada dia al matí, tots els alumnes del país el canten. Llavors nosaltres sí que mantenim uns llaços molt estrets amb la comunitat mexicana. Prova d'això és que al setembre, Sant Joan de les Abadesses, i com a nota molt curiosa, també s'hi celebra la festa del Grito. I sempre ens acompanya la comunitat mexicana, la catalana i, a més, evidentment, el cònsol general de Mèxic a Barcelona. Moltes gràcies, Montserrat, per atendre'ns. Ha estat un plaer. I continuem, Albert. Bé, doncs gràcies, Olga, per totes les persones que estiguin interessades en saber més informació sobre el Palau d'Abadia. Ja ho sabeu, www.santjoandelesabadesses.cat. Continuem parlant amb el nostre alcalde, amb en Ramon Roquer. Ramon, escolta, a part de la promoció cultural, turística del municipi a nivell econòmic, quines actuacions podrien destacar? Val a dir que Sant Joan havíem sigut un poble industrial. Amb l'arribada del ferrocarril vam tenir l'arribada de moltes empreses importants que van estar treballant més de tot un segle, de fet, i, per tant, dinamitzar l'economia d'aquest poble. És veritat que aquestes empreses, molt lligades al tèxtil, van anar desapareixent i, per tant, aquests últims anys és aquí on hem hagut de diversificar una mica la nostra activitat econòmica i, per tant, donar pas o entrada més al turisme, al comerç, etc. Però a nivell industrial t'he de dir que volem recuperar aquest teixit industrial que Sant Joan tenia i, per tant, des de l'Ajuntament estem impulsant, en aquest cas, un polígon industrial, que és la recuperació de l'antiga fàbrica de Llaudet. En aquests moments estem urbanitzant amb més de 40.000 metres de sòl industrial perquè realment es puguin implantar noves empreses i estem parlant d'un polígon modern, actualitzat, amb tots els serveis, també a la banda ampla, i per tant, amb tots aquells ingredients perquè realment Sant Joan pugui recuperar aquest teixit industrial, que de fet també existeix gràcies a un parell d'empreses grans que tenim al municipi, però que aspirem també a ser un poble potent i de referència a nivell industrial. I en això també treballem.
No tindria sentit si parléssim de Sant Joan de les Abadesses i no parléssim extensament o una mica sobre el monestir on ens trobem ubicats a aquest plató improvisat de País en Ruta. Estem dins del claustre del monestir i em sembla que l'Olga té una persona molt especial al seu costat, que és el senyor Francesc Fajula, que és el doctor de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i nascut pròpiament a Sant Joan de les Abadesses. Endavant, Olga. Doncs sí, Albert, al meu costat hi ha el senyor Francesc Fajula. Moltes gràcies per rebre'ns. Gràcies a vosaltres per venir. Entre d'altres obres, el senyor Francesc Fajula és autor del Crist del Presbiteri de la Sagrada Família, però avui ens trobem a Sant Joan de les Abadesses i volem aprofitar el seu saber arquitectònic perquè ens expliqui de bones a primeres. L'origen de la vila té molt a veure amb Sant Joan de les Abadesses, el nom. El nom, sobretot, té a veure l'origen de la vila, l'origen en el monestir. O sigui, la fundació del monestir és la fundació del poble, d'alguna manera, que creix al seu voltant. L'abadessa és la primera abadessa, filla dels comtes Guifré i Guinadilda, i a partir d'ella, que estan durant un centenar d'anys regint aquest monestir, doncs es conforma tot el que és Sant Joan. Fins a 5 abadesses la van succeir fins que ara fa 1000 anys que va passar. Fa 1000 anys que varen ser expulsades, per hi havia uns problemes de tot ordre, m'imagino, bàsicament territorials, jo diria que eren, però bueno, els historiadors sabran exactament de què va anar quan ho estudien a fons. El cas és que fins al 1114 no es construeix aquesta església que ens trobem ara dintre, que ja la construeixen els canonges agustinians que succeeixen a les abadesses al cap d'uns anys. I aquests són els que creen aquesta església extraordinària d'estil romànic i és un exemplar únic en el sentit de que la seva disposició té més a veure amb el tipus d'arquitectura romànica que es feia en el migdia francès, en el Llenguadoc, que no amb els sistemes d'altres esglésies del voltant que tenen més un origen d'influència italiana. I quina és la peça més important? Quin és el tresor d'aquest monestir? El tresor, evidentment, indiscutible, és el grup escultòric del Santíssim Misteri que presideix l'absis major. Forma part de la continuació de la tradició pirinenca dels davallaments, com els davallaments que hi ha a les valls del Pirineu, d'Arill-la-Vall, de Taüll, etc. I aquest és l'únic que s'ha conservat en el seu lloc. Vostè és autor d'una de les obres que trobem aquí al monestir. Sí, bueno, jo vaig fer, en commemoració d'un centenari, vaig fer el relleu de l'abadessa Emma, que és un relleu que d'alguna manera vol significar el que era aquest gran personatge de l'inici del monestir, que és un personatge una dona que durant 44 anys va governar i va establir el que seria la vida organitzada en tota aquesta zona i zones que van més enllà sobretot cap al sud, cap al Vallès, cap a la Plana de Vic, etc. Quines altres obres importants podem trobar aquí al monestir? Bé, no, molt importants jo diria que no. Hi ha coses quasi utilitàries, com pot ser la cadira episcopal o com pot ser a fora una escultura que hi ha del l'abat Pons de Monells aquí en el claustre petit, etc. Hi ha alguns altres detalls, però són menors. Ens trobem al claustre del monestir, un claustre que no sempre ha estat així, degut a un terratrèmol, va patir canvis arquitectònics. Senyor Fajula, ens ho explica? Sí, l'any 1428 hi va haver un terratrèmol que va fer molt de dany a tota aquesta vall i gran part de Catalunya. El claustre que hi havia aquí era un claustre romànic que podríem imaginar-nos-el de l'estil d'aquestes finestres que tenim aquí, que era la sala capitular. Era aquest estil del segle XII. Va ser substituït per aquest claustre ja del segle XV, fet amb estil gòtic, un gòtic molt pur, molt auster, molt elegant, però ja és un claustre segons la tipologia dels capitells que eren comuns en aquella època, fets en pedra de Girona, la pedra numolítica de Girona, que permetia aquest tipus de columna tan prima, tan esvelta, i per tant fa que aquest conjunt sigui un conjunt absolutament elegant. Aquest retaule ha estat esculpit al monestir de Sant Joan de les Abadesses? Sí, s'estableix un taller a la primera meitat del segle XIV, aquí a Sant Joan, d'uns escultors que treballaven l'alabastre. Aquest retaule és un producte d'aquest taller que fa una colla de peces també escampades per la comarca. Aquí podem veure la tomba del Beat Miró, que dèiem, que forma part d'aquest conjunt d'escultures d'aquest taller que treballava l'alabastre aquí a Sant Joan. L'artífex d'aquest, el personatge més important, és l'escultor Bernat Saulet.
Doncs aquest és el conjunt del Santíssim Misteri que comentàvem abans. Exacte. Aquest és el grup del Santíssim Misteri, que està format per totes aquestes figures presidides pel Crist amb una mà desclavada, per tant és el davallament de la creu. Totes les figures són originals, són fetes de fusta, llevat una no és original. Són fetes de fusta i policromades. La policromia és de l'època romànica en la major part, encara que té uns afegitons d'època barroca quan varen voler solemnitzar millor tot l'entorn seu amb un estil barroc que revestia tot aquest absis, i aleshores també varen fer alguna intervenció en les imatges. I van fer-hi una troballa també, al Sant Crist. El Sant Crist es va fer una troballa, però ja era en el segle XV, molt anteriorment, que es va trobar en una cavitat en el cap, es va trobar una forma embolcallada amb un drap de lli, partida en 3 trossos, que es veu que era el signe de que havia estat consagrada i es conservava intacta. Això va fer que la gent ho considerés un miracle, un misteri, i d'aquí el nom del Crist del Santíssim Misteri. Doncs moltes gràcies, senyor Francesc Fajula, per rebre'ns i per explicar-nos tan breument aquests misteris del monestir. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim. Bé, doncs agraïm moltíssim aquest tour que ha fet Francesc Fajula, gran persona i gran escultor que ha fet moltes obres, entre elles la Sagrada Família. Ha fet una escultura importantíssima, Francesc. I tant, i de referència, moltíssim. Exacte. I molt visitada. I molt visitada, exactament. Però bé, gràcies a ell també ens ha fet un recorregut importantíssim per conèixer a fons totes les històries i secrets que amaga aquest monestir on estem ubicats a Sant Joan de les Abadesses. En aquest cas, escolti, alcalde, important preguntar-te on us proposeu arribar els pròxims anys, Sant Joan de les Abadesses? Bueno, jo crec que ha de ser un poble on s'hi ha de poder viure i per tant s'hi ha de poder treballar i on la gent pugui viure amb una mínima qualitat de vida, i això vol dir, i de fet tots aquests projectes que avui hem pogut anar explicant, de fet van en aquesta línia, no? En què la gent pugui trobar feina aquí, no hagi de marxar, o en tot cas si marxa per estudiar pugui tornar, i per tant viure amb les seves famílies aquí a Sant Joan, i per tant doncs continuar sent deixebles del nostre poble, vagin on vagin, i per tant doncs aquest poble pugui anar tenint futur. Això és el que volem i el que volem. Doncs nosaltres continuarem aquest tour en el seu poble tot el dia, però li agraïm molt que hagi vingut fins aquí per obrir-nos la porta de casa seva, i en aquest cas a obrir a tot Catalunya, a conèixer llocs que de ben segur més d'una persona ha dit: mira que hi he passat vegades i això no ho sabia. Segur. És la nostra tasca i en aquest cas, gràcies per ser-hi. A vosaltres, moltes gràcies per haver vingut. A Sant Joan de les Abadesses hi podem trobar molt més que bellesa arquitectònica i cultural, en aquest que és la Ruta del Ferro i del Carbó, una antiga via que utilitzaven els trens per transportar carbó des d'Augassa fins a Ripoll i fent parada obligatòria a la població que avui ens trobem, que és Sant Joan de les Abadesses. Donem la benvinguda a en Xavi Sala, director de l'Alberg Ruta del Ferro. Xavi, bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, gràcies per acollir-ne aquí al teu poble. Bueno, doncs res, gràcies a vosaltres per venir aquí i poder mostrar tot el món on som, no? Sí, perquè de possibilitats n'hi ha moltes, i en tema d'oci Sant Joan de les Abadesses és pioner i capdavanter en tema de la ruta Via del Ferro. Què ens ofereix aquesta ruta? Home, la ruta, com bé descrivies abans, és el que substitueix la via fèrrea, és a dir, el traçat de tren. Per tant, tenim una ruta molt accessible per tothom, per poder fer en bicicleta o caminant, o ara es fan patins, en patinets i amb coses semblants amb bicis que porten rodes, així, no? Últimes tecnologies, eh? Sí. I la veritat és que, clar, permet un gaudi espectacular per tota una sèrie de públic molt ampli, no? Per un ventall molt ampli. Són 12 quilòmetres de recorregut, en aquest cas, i a peu de via hi ha l'alberg, no? Què ens ofereix l'alberg? L'alberg és la joia de la corona de la Via Verda, per descomptat. A l'alberg us ofereix un allotjament amb tots els serveis possibles, és a dir, des d'esmorzars, dinars, sopars, dormir, evidentment, amb unes instal·lacions de qualitat molt maques, que ja estan pensades amb el binomi aquest de la Ruta del Ferro. És a dir, si la Via Verda és ideal per famílies, l'alberg encara més, no? I està pensat amb això per tal d'acollir i allotjar tot aquest públic que després puguin gaudir no només de la Via Verda, evidentment, sinó de tot el que ens representa Sant Joan, o ens mostra Sant Joan de les Abadesses, que és la muntanya, els monestirs, etc. La gent que ens estigui veient des de casa o ens estigui escoltant a través de les zones de la ràdio es preguntarà, quin atractiu, què puc trobar quan jo vagi amb la bicicleta o en qualsevol mitjà de transport que sigui ecològic? Sí. Doncs escolta, en aquest cas, què podem trobar bonic? Unes gorgues? Què hi ha? Un atractiu que el telespectador o l'oient pugui captar ara mateix? Mira, tot l'entorn que passa a la Via Verda ja és una cosa espectacular perquè pensa que el 80% de la gent que tenim és de Barcelona o àrea metropolitana o d'arreu de Catalunya, i ve aquí i ja està en un marc
inusual per ell, no? Vull dir, llavors, ja només aquest sentiment ja el transporta, a més, amb una via verda, amb gent que normalment no va en bicicleta o així, doncs vas caminant, vas pedalant, sobretot d'anar de Ripoll que fa baixada, i llavors a la tornada treuen els bufecs aquests que diuen, ostres, doncs a part de passar-m'ho bé i tot això, doncs he fet esport, no? Doncs clar, he contribuït. Sí, arriben allà. Molt bé, fantàstic. Genial, no? Fantàstic. L'Alberg també disposa d'un centre de BTT, no? Exacte, nosaltres som el punt d'acolliment del centre BTT del Ripollès, per tant, per públic més exigent o que tenen ganes de més canya, diguéssim, amb el tema bicicleta, doncs nosaltres tenim 21 rutes senyalitzades i homologades. Vol dir que en funció de la dificultat o de l'exigència de cadascú pot trobar diferents rutes al seu nivell, no? Igual que les pistes d'esquí doncs, tenen blaves, verdes, vermelles, negres, doncs això tot ho té, no? I llavors, al estar senyalitzat i tot això, doncs és una facilitat. A part, com a punt d'acolliment, nosaltres oferim el servei de rentat de bicicletes, lloguer de bicicletes... Sí, i deixa'm-ho dir, perquè és una cosa novetat d'aquest any, doncs també oferim rentat és a dir, els usuaris tenen una rentadora i una secadora per si van en ruta, doncs puguin rentar-se la roba, eixugar-se i continuar després d'aquesta. La via. Molt bé, doncs queda dit això, que queda palès el que has comentat. Escolta, hem sentit a parlar a l'oficina de turisme quan hem arribat, ens han explicat que és la família intrèpida. I ens hem quedat així com... Home, la família intrèpida, de què es tracta això, Xavi? Sí, m'agrada molt que el treguis d'aquest tema, perquè és novetat brutal per aquest any. O sigui, la família intrèpida és un programa adreçat a totes les famílies intrèpides o no, però de tot arreu, que poden trobar en l'alberg una estada amb activitats, però no amb activitats qualsevol, sinó una activitat relacionada sobretot amb la terra, amb el nostre entorn. Sí, temàtic. És a dir, que no trobaràs aquesta activitat, no sé, a Montblanc. No la trobaràs, la trobaràs aquí. Molt personalitzada a la vostra zona. Sí, amb gent d'aquí, autòctona, per dir-ho d'aquesta manera, que et transportarà en la història de Sant Joan, amb la bellesa de l'entorn i tot això, però jugant. I llavors, el guai d'això és que les famílies interaccionen entre elles i llavors és una mica... No és només allò pels nens que juguin o perquè els nens aprenguin, sinó que és una cosa de tota la família que participa en les activitats i amb aquesta manera de funcionar. Llavors, està bé aquesta relació que et permet, no sé, créixer. Créixer, no? Molt bé. Escolta, se'ns acaba el temps, però no volia deixar perdre l'oportunitat de preguntar-te què amaga una frase que és molt bona, els secrets de la Veronal Vila de Sant Joan. Què és això? Doncs això hauràs de venir un dia, o amb la teva família, o qui pugui venir a descobrir-ho, perquè bàsicament és una gincama a dins del poble, on el poble amaga moltíssims secrets, i fent aquesta gincama els pots descobrir tot jugant, diguem-ho així, perquè la gent vingui a provar-ho i gaudeixi fent això. Doncs per més informació, aquí ho veuen sobreimpresa a la pantalla, www.santjoandelesabadesses.cat. Xavi Sala, director de l'Alberg Ruta del Ferro, moltes gràcies per venir fins aquí, al claustre, un lloc fantàstic, idíl·lic. Espectacular. I tornarem segur. Gràcies, Xavi. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I si us voleu quedar a Sant Joan de les Abadesses, un bon exemple d'allotjament seria l'hotel Les Planes del Grau, situat a 4 quilòmetres en cotxe de Sant Joan de les Abadesses, envoltat de natura. És ideal per venir-hi en família o en parella i passar un cap de setmana romàntic. Tinc el gerent, en Borja, al meu costat. Borja, d'on va sortir la idea d'aixecar un negoci com aquest? Doncs bé, això és un negoci familiar. Vam comprar la casa fa 7 anys, amb els de casa, i nosaltres no teníem experiència en hotels, és una mica una aventura el que vam fer. Vam restaurar tota la casa, tot el que és pedra és original, però la resta és tot nou. I bé, vam començar a pensar que seria un bon lloc per fer. Sant Joan estava una mica carent d'establiments turístics per poder-se quedar a dormir, i a més aquí apartat del poble, és un lloc tranquil, relaxant, tot i que les comoditats són modernes, és ambient rural, però comoditat moderna, envoltat de natura, per estar molt tranquil. Doncs tinc moltes ganes de veure què trobaran els clients que vinguin a l'hotel. Som-hi, doncs. Quines són les instal·lacions que podem trobar a l'hotel Les Planes del Grau? Bé, doncs ara on ens trobem és el restaurant bar Sala d'Estar, és una mica tot junt. Aquí, com veiem, és on fem els esmorzars i els sopars, a la zona d'estada. També volia emfatitzar
amb la consciència ecològica de l'hotel, que totes les energies que fem servir per aigua calenta i calefacció i això, anem amb biomassa i no ens fem servir gasoil o l'aire de foc directe amb llenya de tota la vida. Tenim piscina per l'estiu i tenim les habitacions, que tenim diferents tipus d'habitacions per parelles o per famílies. Ens trobem a una habitació familiar. Borja, explica'ns, què hi veiem? Sí, efectivament, aquí estem a l'habitació familiar, una de les més noves que tenim i amb un disseny bastant maco. Aquí on som és el lloc per la parella, diguem, amb el llit de matrimoni, un lloc molt espaiós amb butaques, i a dalt els llits per la canalla, però són llits normals i podrien cabre adults també. Explicar que tenim 18 habitacions, la majoria són dobles, de diferents mides, amb terrassa, amb balconet. I també teniu zones de relax. Sí, tenim la piscina, que a l'estiu, encara que sigui a la muntanya per Pirineu, però aquí fa calor, s'està bé, es pot prendre el sol, la piscina és molt agradable també. A més, teniu obert tot l'any. Tenim obert tot l'any, exactament. Les èpoques de vacances, evidentment, i a l'hivern, cap de setmanes, a partir de dijous, però quan es vulgui. I Borja, aquesta consciència que teniu per la sostenibilitat també la traslladeu a la cuina del vostre restaurant? Doncs sí, fem cuina local, amb productes d'aquí, quilòmetre zero total. Nosaltres tenim una explotació bovina, i tot el que és la carn de vedella, almenys, és d'aquí al costat. Quilòmetre zero no, 100 metres, és aquí mateix. Doncs Borja, moltes gràcies, i per més informació podeu entrar al web que teniu sobreimprès en pantalla. Tanta aventura ens ha entrat una mica de gana, que sí? Doncs escolteu, estem en una zona on es menja bé i molt bé, Es menja bon pa, bons embotits, però escolteu, aquí a Sant Joan de les Abadesses, productes típics de la zona i des de fa més de 4 generacions. En aquest cas tenim la coca abadessa, una coca típica que es feia en el monestir, els monjos ja la feien fa molts anys, i una 4a generació de Can Salvat que fa molts anys que ja la fa, no? I després també tenim una cervesa molt típica d'aquí, de Sant Joan de les Abadesses, i que es diu la cervesa minera. Anem parlant de productes, però en aquest cas ens desplacem una mica més amunt, concretament des de la zona de Camprodon. Saben vostès el que és Girona Excel·lent? Girona Excel·lent és un segell de qualitat que atorga la Diputació de Girona, concretament, i la Cambra de Comerç per promoure els productors de les comarques gironines. En aquest cas, tenim al nostre costat la responsable de qualitat de Galetes Birba, Esther Puig, benvinguda. Hola, bones. Bones. Escolta, com ho fa Galetes Birba per, després de tants i tants anys, continuar al mercat i pioners en el món de les galetes? Doncs la veritat és que el secret està en el propi producte. Elaborem productes amb ingredients d'alt valor añadit, que són productes naturals, sense colorants ni conservants. Tenim un procés artesanal que hem mantingut des de l'inici dels temps, i bé, el que és tot el procés és molt acurat. Els ingredients que utilitzem són molt naturals, com l'oli d'oliva, els ous, mantega fresca, avellanes, ametlles, productes d'una gran noblesa. Bé, actualment hi ha una cosa, Esther, que estaràs d'acord amb mi, que el tema del sucre és un tema que preocupa i molt a les persones, i llavors sí que a Galetes Birba heu treballat molt en aquest sector, no? Sí, així és. Tot i que, no està demostrat tampoc científicament que un consum adequat del sucre sigui perjudicial, sí que és veritat que Galetes Birba hem tret darrerament una línia, com aquí teniu, de núries sense sucre o de núries sense sucres afegits. Tenim la núria sense sucres afegits que té prunes, que és molt dolceta, així amb fruita, té tot l'aroma, i li diem sense sucres afegits perquè els únics sucres que té provenen de les prunes. Després hem tret la núria sense sucres, que aquest té menys de 0,5 grams per 100 grams, que és amb xocolata i nips de cacau. Carai, escolta, doncs de les galetes que inicialment, perquè clar, quants anys fa que Galetes Birba s'ha posat al capdavant? Doncs mira, des del 1893, aviat farem 125 anys. 125 anys. I continueu innovant, perquè una de les coses que a vegades una empresa pot dir, bueno, és que fem un producte i fem aquest. I en aquest cas us continueu innovant amb el tema dels nips de cacau, per exemple, no? Com deies? Així és. Nosaltres tenim la premissa que tots els productes nous que traiem han de tenir ingredients naturals. I en aquest cas, al ser un producte sense sucres, necessitàvem alguna cosa que potenciés. Els nips de cacau són trossets de llavor torrades del cacau.
Llavors porten tot el sabor i l'aroma de la xocolata, però a més són molt rics en antioxidants, vitamines, en magnesi, per exemple. Tenen un alt valor nutritiu. Escolta, doncs ens quedem meravellats. Ja tenim tot l'equip darrere esperant que s'acabi l'entrevista perquè volen provar aquestes galetes. Però en aquest cas, Girona Excel·lent és aquest segell de qualitat que otorga la Diputació, com molt bé deia, i a nivell de potenciar els productors de la zona. Vosaltres suposo que heu notat un gran canvi també amb aquest segell de qualitat que us ha atorgat la Diputació de Girona. Bé, és una mica acreditar el que la gent... La veritat és que a Catalunya hi ha nom, però sí que per anar de cares a exportació, doncs, tenim l'acreditació, no? És veritat. Fantàstic. Doncs Esther Puig, moltíssimes gràcies, responsable de qualitat, per haver vingut fins aquí, aquest monestir tan preciós i molt a prop de Camprodon, també. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Merci. I què millor que remullar unes bones galetes Birba, però en aquest cas amb el licor negre i típic de Catalunya. No, noies? Escolta, producte típic. De què estem parlant avui, aviam? Bé, aquí tenim una ratafia tradicional i fantàstica. Molta personalitat. Amb molta personalitat. Sí. Exacte. Bé, en aquest cas, Grau Online, per gentilesa, que ens porten productes de cada zona que anirem passant per tot Catalunya, doncs irem buscant els productes típics, en aquest cas, la nostra ratafia terrània. I bé, crec que tenen més de 9.000 productes a Grau Online i es pot distribuir per tota Europa. Per tant, escolteu, jo faig un brindis, eh? I tant. A mi és que la gastronomia també... Oh, i tant. I tant. Doncs aquí s'acaba la nostra visita a Sant Joan de les Abadeses, però ho fem amb un toc de música, amb un dels grups més revolucionaris dels últims anys i, a més de les comarques del Ripollès. Alguer Miquel de Charango, benvingut. Hola, gràcies. Tu, merci per venir, eh? No, content, home. Sé que aneu de cul amb moltes coses, ara. Sí, bueno, ja és bona senyal. Sí, però sí. La veritat és que entre el disc, la gira, tot plegat, estem liadíssims, però bé. Molt bé, doncs escolta, aquests minuts que tenim els anem a aprofitar, perquè una de les coses que m'agradaria comentar amb tu és que crec que Charango és part implicada amb el Clownia. Què és el Clownia exactament? Explica'ns-ho. Pues Clownia és una ciutat que ens vam imaginar fa molt temps amb un conte, una espècie d'escrit que vam fer amb la primera gira del grup fa molts anys, i després, a mesura que el grup va anar creixent, com que molts hem crescut aquí al Ripollès però ja no hi vivim, necessitàvem com una espècie de vincle de dir, tot això que estem vivint ho hem de tornar aquí, que és on hem crescut, i que puguem, doncs, una mica tot aquest món que se'ns està obrint a nosaltres, portar-lo a casa, no? I teníem ganes de muntar un festival de música, i quan vam treure el nostre segon disc, doncs vam fer servir l'excusa de presentar el segon disc per fer néixer aquest festival amb aquest nom de Clownia, una ciutat inventada que al final s'ha fet realitat, i ara ja és un projecte d'aquí, de Sant Joan de les Abadeses, que ens ajuda moltíssima gent, i al final els Charango posem l'excusa, però el fem entre tots. Sens dubte que heu posat una arrel important amb aquest festival de Clownia, i juntament a Sant Joan de les Abadeses, lògicament, però aquest any m'han dit que hi ha novetats molt xules, no? Sí, cada any va creixent. Vam començar que eren 2 dies, després 3, ara aquest any són 4 dies, i sí, sempre el que fem és barrejar sobretot música i circ, grups internacionals, grups d'aquí. El que passa que aquest any coincidit que venen grups molt grans d'aquí de casa nostra, i des de Charango, a Manel, a Oques Grasses, a la Pegatina, a Zoo del País Valencià, d'aquí a casa molts grups guais, i també propostes internacionals, i estem supercontents, la veritat, perquè és que cada any se'ns fa més gran. No, per més informació, ja ho saben, sobreimprès a la pantalla, www.santjoandelesabadeses.cat. Escolta, pregunta obligada. Diuen allò que ningú és profeta a la seva terra. Però, ostres, crec que Charango ha trencat no ho sabem, frase, no? Això hauries d'anar a demanar pel carrer, no sé. Jo crec que sí, eh? Quan anàvem dient que veníem a casa màquina deien en sèrio, Charango. No, estem l'heu feta molt grossa aquests últims anys, eh? Tothom se'n deu sentir partícip de lo nostre també, perquè és que hem crescut aquí, no? Nosaltres sempre diem que el fet de créixer en pobles petits fa que quan nosaltres començàvem i la festa major portaven a tocar aquell grup que nosaltres escoltàvem, el grup que posaven de taloners érem nosaltres, no? Llavors aquí ho hem tingut molt fàcil per pujar en escenaris, per tocar amb grups grans, no? I per veure que això es podia fer, i ha sigut una sort, i suposo que tota la gent que ens ha sigut propera se'n sent partícip, no? I sap que si ens va bé també és perquè ens han seguit, perquè ens han ajudat i tot això. Un dels grans èxits que hem compartit, abans comentàvem amb la resta de l'equip, és una mica l'actitud que ha posat Charango sempre, amb la seva música, i sobretot a l'hora de presentar o com ho ha fet d'aquelles maneres, no? Llavors, tenim una història ara amb el nou disc que esteu a punt de presentar, i que la meva pregunta és, Charango,
d'on és exactament? Bueno, una mica de tot arreu, no? Naixem aquí, però bueno, al final s'ha convertit en un projecte vital, és la nostra manera de viure i d'aprendre, no? I hem pogut viatjar molt i això ens ha permès doncs, recollir moltes coses de tot arreu, no? I aquest últim disc sí que és veritat que vam començar-lo a composar al Senegal i a Gàmbia, que és una cosa que no ens haguéssim imaginat mai, no? De dir, home, bueno, doncs d'allà, d'aquest viatge, del primer viatge que vam fer allà, van començar a sortir cançons i al final recull una mica tot el camí que hem fet últimament, no? També les gires amb el grup més normals, com poden ser per Europa, però també aquests viatges més exòtics. No, estem molt contents, estem vivint moltes coses i, bueno, que duri. Bé, doncs, Alguer, quan parlem de Txarango i diem Coro Safari, què et ve a la ment, primer de tot? Ens ve una història increïble que ens va passar, que és que fa ja més d'un any, no? Ens van escriure un correu des d'una escola d'Uganda demanant-nos permís per gravar una cançó nostra, que nosaltres vam flipar, vam dir com pot ser que hagi arribat la nostra cançó allà, que hi hagi algú que la vulgui gravar, no? A partir d'aquí ens vam començar a comunicar, vam descobrir que eren una escola orfenat, no? I que tots aquests nanos doncs, treballaven sobretot el creixement a través de la música. I vam flipar, bueno, va néixer una relació d'amistat, ens vam començar a escriure per portar-los cap aquí i al final doncs, vam passar per aquí pel Clownia, va ser un dels concerts que vam fer amb tota una gira aquí a Catalunya que bueno, els vam poder acompanyar molts més dies a part d'aquí, i ha nascut una relació brutal que ha acabat doncs, amb la gravació també d'ells en el nostre últim disc i bueno, es tracta d'anar fent coses. Ara el que volem fer és anar cap a Uganda i conèixer allà doncs, el seu projecte i tot això. Va ser molt curiós perquè també vaig tenir l'oportunitat de poder parlar amb elles i elles em deien en català, quan tot s'enlaira. Sí, sí. I em vaig quedar dient, ostres, ara com surts d'aquí, no? Vull dir que jo crec que és una empremta que heu deixat en el cor d'aquests nens i nenes que recordem eternament. Vam viure una aventura aquí amb tota la gent que van conèixer, totes les famílies d'acollida i tot això, i el fet de, clar, aquí al Clown ja me'n recordo, no? Estàvem amb ells abans de sortir a l'escenari i es anaven mirant l'escenari des de darrere i, clar, això ha d'impressionar molt fort des de la seva òptica, però per altra banda ho feien amb una naturalitat que pensaves, però com pot ser? No tenen nervis? No? És veritat. Sortien allà i, bueno, podien amb tot, no? I sí, l'estiu passat també va ser molt maco i amb ganes de tornar-nos a trobar i aviam si aquesta gira tenim l'oportunitat de fer alguna cosa junts. Sens dubte que Txarango aporta passió, porta actitud, porta bon rotllo, porta alegria, porta sentiment, porta emoció, porta moltes coses, totes posades en un mateix pot. Que bé, tots ens portem a casa. Sí, i escolta, ja sé que no ens ho diràs molt fort, però nou disc. Sí. Exactament com es diu el nom? El cor de la terra. El cor de la terra. Sí, sí. En què consisteix? Va, fem uns 5 cèntims de què parlarem al nou disc. Bueno, el cor de la terra són 14 cançons que parlen de la vida en general, segueixen parlant com el que fem sempre amb Txarango, no? D'intentar celebrar la vida, d'intentar fer les coses junts, no? De que ser aquí ja és un miracle, no? I a part de tot, aquest disc sí que potser creix una mica en el sentit de que hem viscut moltes coses. L'últim any hem tingut diferents projectes doncs, en camps de refugiats i coses així, i també hi ha una mica aquesta mirada enrabiada, no? De dir com pot ser que ens ho posem tan difícil els uns als altres, no? I bueno, recull una mica aquestes dues vessants, però al final és això, 14 cançons que tornem a compartir lliurement a través de la xarxa, perquè sempre ens agrada que tothom s'ho pugui descarregar lliurement, que la música arribi tot arreu, i amb ganes d'això, de començar-les a tocar en directe i convidar tothom que vagi venint als concerts. Doncs ens encantarà ser passatgers de la vostra nova història, en aquest cas de Txarango. Acabem amb un videoclip, perquè el temps se'ns acaba. Perfecte. Quin videoclip ens presentes avui, va? Doncs és l'estrena del nou disc, que es diu Una lluna a l'aigua. La lluna a l'aigua? Sí, exacte. La lluna a l'aigua. Doncs, escolta, diem que l'Olga entri directament. Olga, ja pots entrar, perquè en David ens està dient, tu, hem de tallar... Albert, què tal? Molt bé, escolta, Olga Miquel, Olga, Molt de gust, Bé, doncs acabem. Ha sigut un viatge fantàstic. Jo em quedo aquí, Albert, si em permets, em quedo aquí a viure. No pot ser. A casa meva potser em diuen que no, però... No pot ser, m'he quedat amb ganes de Sant Joan, o sigui que... Tornarem algun dia, possiblement. Però a la nostra ruta, la primera parada en el camí ha estat aquí, País en Ruta, Sant Joan de les Abadesses. La setmana que ve on tenem? Sorpresa, sorpresa. Doncs us deixem amb el nou videoclip de Txarango, en aquest cas, fins la propera setmana. Adéu-siau. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Oi, oi,
busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos, arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure't, vull mirar-te, no vull imaginar-te, vull sentir-te, vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, vull amb tu tenir. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. M'agrada perquè ets rebel, perquè balles, perquè vibres. M'agraden els teus ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres. Jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. Vine i arrenca'm aquest plor del pit, vine a treure'm la roba de la tristesa. No vull veure't, vull mirar-te, no vull imaginar-te, vull sentir-te, vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, vull amb tu tenir. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Que sona Charango Presente, des de Catalunya al món sencer. Balla, balla, crema Barcelona i la lluna ens mira. Quan de nit delira la ciutat, puja la música, la sala crida. Som una bala a la deriva, tenim foc a la sang. Puja la música, crema la vida. Vine'm a buscar, puja la música, la sala crida. Som una bala a la deriva, tenim foc a la sang. Puja la música, crema la vida. Vine'm a buscar. Que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Oloren les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és un